Un partit en què els vermells no poden fallar si volen mantenir les opcions de jugar el play-off d'ascens a primera divisió. Després de la derrota a Vitòria, l'objectiu queda ara a 6 punts. Per tant, una victòria podria retallar a només 3 punts la distància amb la sexta posició. El tècnic Miquel Soler és conscient que ara mateix ja no hi ha marge d'error. I tens un dèficit de 13 punts i ho has de restablir. Com ho has de restablir? Doncs has de guanyar i tornar a guanyar i empatar i tornar a guanyar, tornar a guanyar, tornar a guanyar, tornar a guanyar. És que no pots equivocar-te. I és una espasa de Damocles que tens al damunt, no? Perquè dius, ostres, que no ens podem equivocar. Aleshores, jo em centro en el rendiment. Si recuperem sensacions, si tornem a fer les coses bé, si som un equip amb atac i en defensa, doncs tindrem més possibilitats de guanyar.